El que ens diuen les dades és que aquelles empreses que per sobre la mitjana desenvolupen activitats vinculades a la responsabilitat social corporativa, això vol dir donacions, vol dir apostar per tema d'estalvi energètic, per temes de reciclatge, per temes de contractació de persones amb discapacitat, etc., tenen una rendibilitat per sobre la mitjana respecte, doncs, al sector.